Ahir tornava de la feina. Vaig passar per davant del quiosc de sempre per comprar i fer una ullada al diari. Tinc el costum d'acabar de llegir-lo mirant per curiositat els anuncis classificats, la borsa de treball i la secció de pisos i cases en venda o lloguer. Vaig veure un anunci que em va resultar curiós. Era sobre la venda de cases abandonades que hi ha en diversos municipis i que han passat a ser propietat dels ajuntaments. No sé de quina manera ni com. Vaig veure una casa força interessant, sobretot pel preu, encara que no tant per l'estat de conservació. Està situada a les afores de Vilanant, un petit poble no gaire lluny de Figueres, cap a l'interior. D'ençà que vaig veure l'anunci, al cap d'un parell de dies em vaig posar en contacte amb l'Ajuntament d'aquest poble. Em van dir que no saben des de quan està abandonada i que tampoc sabien qui eren els seus antics propietaris. També em van dir que el procés que haig de seguir per comprar una casa abandonada és la usucapió. Usucapió? Vaig preguntar, tot estranyat. I em van dir que això també s'anomena prescripció adquisitiva o positiva i que consisteix en posseir un bé durant un cert període de temps per accedir finalment a la seva propietat. I una de les condicions indispensables és que ha de ser la nostra residència habitual de manera ininterrompuda durant diversos anys perquè finalment se'ns adjudiqui com a nostra. Passades 2 setmanes vam anar a veure aquella casa amb la Sílvia, la meva dona. Aquella carretera té molts revolts i, de fet, no vam tenir gaire sort amb el dia. El cel estava ben tapat i queia una pluja d'aquella menuda com pèl de gat, que no deixa veure gaire bé, ho deixa tot ben humit. Per cert, també ens acompanyava la nostra filla, Clàudia. És adoptada i acaba de complir 15 anys. Té un problema de salut, de fet, té un problema a la sang, que els metges no saben dir què pot ser, sempre acaben dient el mateix, que és una malaltia d'aquelles que anomenen rares. Diuen que té un color estrany a la sang, com un pigment, que la torna amb una tonalitat de color verd. Estem de metges. Ja no sabem què més podem fer. De fet, ella no es queixa i diu que no es troba malament. No sé, serà que només s'alimenta de verdures. Només menja verd, perquè detesta qualsevol altre aliment. En veure l'entrada de la casa i les finestres, algunes d'elles ben trencades, veiem que ens costarà bastant més del que en un principi teníem previst, i més encara en veure l'interior. És cert que algunes parts de la casa semblen que es mantenen en bon estat de conservació, però altres, en canvi, estan absolutament destruïdes i de ben segur ens donaran molta feina. Hi ha herbes i plantes per tot arreu, fins i tot per dins hi ha un arbust al ben mig de la casa tan gran com una olivera. El terra de la planta està abombat, suposo que de tantes arrels que emergeixen com grans dits de monstre. La dona que ens ensenya la casa diu que la distribució té un bon feng shui. No sé jo. La meva dona diu que no s'hi veu i que només entrar li ha donat un calfred. Les cases abandonades fan por, em diu a cau d'orella. La nostra filla, en canvi, va insistint de manera repetida que aquesta casa ha de ser per nosaltres. És cert que volem anar a viure fora de la ciutat lo abans possible, sobretot per la nostra estimada filla, que, com si no en tinguéssim prou amb el problema sanguini, resulta que és totalment antisocial. La psicòloga que la porta ens va recomanar marxar a un lloc fora de la ciutat on hi hagi més silenci o almenys altres estímuls sonors que no siguin el bullici i l'agitació de la ciutat, ja que aquests l'estressen amb excés. Sons de la natura, ens va dir. Això és el que necessita.
ja fa 1 any i 7 mesos que hi som. Com passa el temps. La casa no la tenim encara ni molt menys enllestida, però sí ha fet un canvi espectacular de com estava. La dona volia posar una llar de foc i finalment ja la tenim. Hem pintat parets, portes, les bigues del sostre, la barana de l'escala. Ens ho hem arreglat gairebé tot nosaltres. Fins i tot un gran forat al sostre de l'altell. De fet, no hem parat i encara queden moltes coses per fer, però bé, mica en mica. Per altres coses, en canvi, sí ha estat necessària la mà d'un professional. Amb tot aquest temps, no hem notat canvis de salut ni significatius de la Clàudia, almenys per la part psicològica. Quan anem a comprar al poble encara no es relaciona amb ningú, no saluda, i encara que li diem, no ens fa cas i ens deixa malament. Dins de casa, quan està tancada a la seva habitació, sentim que parla sola. No entenem el que diu. Sembla com si parlés en un altre idioma i a vegades fins i tot emet uns sons molt estranys. La meva dona diu que parla amb la casa, o potser amb els qui la van habitar antigament. Jo li dic que això són bajanades. Ara també estem experimentant canvis en el seu cos i la cara. No sé, no ho sabria explicar, la veiem més rara. Ens té preocupats i la meva dona comença a perdre la paciència perquè fa un parell de dies, en treure-li el plat de la taula, li va clavar una mossegada al braç. Per què ho va fer? A vegades es menja la verdura amb una ansietat. L'hem de vigilar constantment i cada dia que passa fa coses més estranyes. No es comporta com una persona normal. Estic cansat d'aquest temps. Diuen que aquesta és una de les regions més humides de Catalunya. Ara ja fa un parell de dies que la meva dona es troba malament. També se li veu un canvi en la seva pell, es torna verdosa, com la nostra filla Clàudia. Estem molt preocupats. Al centre de la casa, just al costat de les escales, emergeixen novament unes arrels. També es comencen a veure a l'habitació de la Clàudia i, quan diem de treure-les, ella s'ho posa de manera exaltada. Es torna colèrica. M'acabo de despertar. He tingut un malson. Són 2:45 encara. M'aixeco a beure un got d'aigua. Baixant per l'escala, en arribar al replà, veig a la Clàudia com... Què fa? Sembla com si estés succionant les arrels del terra. Segueixo baixant els esglaons, a poc. No hi ha gaire llum. Quan estic a punt d'arribar a baix, em sembla veure part del seu cos allà, ajupit al terra, i desapareix. No ho sé. Potser m'ho he imaginat. De sobte escolto un soroll a la part de dalt de la casa. Sembla que prové de l'habitació on dormim amb la Sílvia. Bé, aniré a veure la dona. En obrir la porta de l'habitació em trobo la meva dona respirant de manera molt accelerada. No pot ni parlar. Però què et passa? Li pregunto insistentment. Em diu: la Clàudia ha estat aquí fa uns moments i m'ha tornat a mossegar el braç. Mentre el seu cos es mou fent espasmes sense parar. Un calfred s'apodera de totes les parts del meu cos i m'envolta. Una por que em deixa paralitzades totes les extremitats. Què faig? La Sílvia té la pell de color verd. Què li passa? Déu meu, què li està passant? Potser està enverinada, això. Deu ser cosa de la Clàudia, està maleïda. M'ha enverinat la dona. És un monstre.
Hauria d'haver escoltat una mica més a la meva dona quan sospitava de l'estrany comportament de la nostra filla, però un cop ja la teníem a casa, què podíem fer amb la criatura? I la casa també. Aquesta casa també està maleïda. Hauria d'haver escoltat a la Sílvia quan m'ho va advertir. De sobte m'entra un fort desig de matar la nostra filla. Vaig novament cap a les escales, agafo una llanterna per no encendre les llums i baixo als esglaons amb cautela. A veure on està. De sobte, veig unes espurnes de foc sortint del terra bombat, d'allà on emergeixen les arrels. Espurnes de foc floten per l'aire. Però què és això? La Clàudia. Sembla que està dreta al costat de la llar de foc, somrient, i veig una segona figura. Sí, hi ha algú altre. Sembla la meva dona. Sí, són elles dues, amb els peus com urpes de voltors arrelats a terra com a les arrels dels arbres. Hi ha més gent per diferents llocs. Ara ho entenc. La casa. Aquesta casa està maldita. Però què està passant? Qui són aquests que s'arrosseguen pel terra? Ets tu la causant de tot això, Clàudia? Aquesta és la teva guarida, ara entenc tanta insistència en venir cap aquí. Estic immobilitzat i les arrels m'estan agafant i em pugen per les cames. No em puc moure. La casa m'engulleix. Tu, Clàudia, per què rius? Veient els seus ulls plens de malignitat, li pregunto: ets un àngel caigut? Ets el diable en persona? Les seves paraules em deixen absolutament esmat. Calla, maleït malfactor. Benvingut a la casa dels maltractadors. Aquí és on s'han consumit lentament. I ara sentiràs dins la teva sang els actes roïns que em vas fer quan jo era més petita. Ara sentiràs el pànic de ser víctima d'uns actes malvats i pagaràs pel mal psicològic que vas arribar a fer. Malparit. No era jo, Clàudia, li dic amb una profunda por cerval. No era jo. Tenia el cap emboirat. I, per cert, quina culpa té la teva mare? I em contesta: li vaig dir. I no em va creure. I em va dir que tu no podries fer coses semblants. I sí, sóc l'àngel caigut. I ja no tornaràs a fer mal.